Hola a tots, en el meu primer vídeo per a aquest canal, espero que estigueu molt bé. Abans de començar amb el vídeo, que és de Fall Guys, us explicaré una mica què serà el meu canal, vale? I el meu canal tractarà, bàsicament, més en videojoc, però més de videojocs FIFA, vale? Ara mateix el FIFA ningú juga, perquè ja és setembre i d'aquí un mes sortirà el FIFA 21. I aquí, al FIFA 21, doncs no jugaré FIFA, jugaré 3 jocs, però a partir del FIFA 21 ja faré FIFA, que és el que m'agrada. Així que això és el que volia explicar. Bueno, també us dic el meu nom, que em dic Pol Bernat. I de futbol, també m'agrada molt el futbol i el bàsquet, vale? Però el futbol també faré algun vídeo de futbol, no només FIFA. En plan, potser reaccionant a un jugador molt bo, vale? Jo sóc de l'Atlètic de Bilbao, bueno, ja es pot veure, suposo, per aquí, amb les pegatines i tot per darrere, que jo sóc de l'Atlètic, la motxilla per aquí a baix. I bueno, us volia dir això. També m'agrada molt el Barça, de petit he sigut del Barça, però m'agrada més l'Atlètic, així que sóc de l'Atlètic. I bueno, vinc aquí per passar molt bé, perquè vosaltres us ho passeu bé. I bueno, no dic res més i anem a veure el vídeo a veure si us agrada. Vale, nois, toca una carrera que m'ha tocat abans però que s'ha buguejat. Llavors, a veure ara si la podem aconseguir. Aquesta se'm dona bé al final. El que veieu ara, això se'm dona bastant bé, ja que és anar corrent i molta gent s'equivoca, però és molt fàcil en realitat. I bueno, les potes al principi les passa fins i tot el meu gos. Aquesta, mira, aquesta, no, ens esperem a que torni a baixar i passem. A veure, hi ha molta gent que va amb l'ànsia i comencen a tope i no deixen jugar, arruïnen el joc. I doncs bueno, costa més jugar així. Vinga, va, la passem. No, veus? Aquesta gent que es queda aquí al mig o que t'agafa, gent que vol molestar, que juguen a aquest joc per molestar, bàsicament. Mira, hem d'anar a aquesta. No! Vale, abans he dit que se'm donava bé, doncs pel que veig ja no. Aquesta, ara sí. Vinga, va. Ui! El penúltim, el penúltim. El penúltim, xaval. Quina sort, vinga, queden 2 i la final. A veure si podem arribar a la final a la primera ronda. Estaria bastant bé. Si guanyem aquesta ja no fem més perquè ja durarà bastant. I bueno, anem a intentar guanyar, a veure què tal. Vale, bueno. Aquí s'ha d'esquivar les fruites que venen, vale? Tu vas per una va per un... això, que va cap enrere. Llavors has d'anar recte, que costa bastant, i et van caient fruites al cel. Llavors les has d'esquivar i arribar a la meta. Bueno, ja ho anireu veient. A medida que vagi avançant ja ho veureu. Vinga, veus els troncs aquest? Si pilles un tronc ja està, a fora. Veus? Et tiren les fruites i has de tornar a començar. Si caus has de tornar a començar. I només es classifiquen 18, que és bastant poc. A veure, veus? Veieu, és molt difícil. Per aquí caminar és bastant difícil, la veritat. A veure si ens classifiquem. Vinga, només són 18 i som 30 i pico. Mira, veus? Tronc i ja està. M'ha tocat el tronc i he perdut. És així aquest mapa. Tronc i el carrer. Però per què m'ho donen tot a mi, tio? Això és mala sort, Això és molt mala sort, tio. Bueno, farem una altra perquè no classificaré ni de conya. Però bueno, sí, eliminat, tornem enrere i anem a fer una altra perquè això ha sigut lamentable. Vinga, li donem a jugar i quan ho tingui fet doncs us ensenyaré, que tampoc em quedaré aquí. Això tarda un minut por ahí en buscar jugadors, ja que ara el servidor està fatal i no es pot jugar, però he aconseguit una partida. Tardaré a buscar una altra partida, però bueno, quan la tingui us ho fico. Vale, un altre cop, la de Portazo, la d'abans, m'he classificat. Pues jo suposo que aquí també em classificaré, anem a veure què tal. Vinga, ens ha tocat els últims, serà més complicat des dels últims. Hem d'anar a aquesta d'aquí, la del mig. Esperem a que es baixi i anem. Vale, l'he liat. No. Vale, anem a aquesta, ara sí. Vale, bé. Vinga, la del mig, un altre cop. Oh, que bona, volando. He volat. Ha estat guapo, la veritat. Aquí ja no. Què està passant? Per què no es baixa? Vale. Bueno, va, classifiquen 42. Anem per la del mig, anem per aquesta. Ara anem per aquella. Anem per la del costat, aquesta. La sabia. Vale, bé, classificats. Vale, va, anem a veure quina és la segona ronda. Vale, toca aquesta, que són unes rampes que... A veure, aquí la gent és molt rata, vale? Perquè tu vas corrent i llavors és com un balancín, vale? Llavors quan et fiques a baix, doncs va tot cap a baix. Ara ho veureu. Mireu, llavors la gent es fica primer, jo m'espero a que es caigui tothom. Veus? El primer no, però veus? Aquí tots cap a baix. Jo m'espero. Llavors em fico cap a dalt i així vaig millor. Sé que vaig últim, però bueno, no sé què acabo de dir, la veritat. Vinga, bé, passem la primera ronda, que la primera és molt fàcil. A veure, el segon mapa.
Aquest, anem per lila, anem pel groc, que hi ha menys gent. Ah, però està en picau, està en picau. Tireu cap a dalt, tireu cap a dalt, tireu cap a dalt. Vale, a poc, però jo crec que arribem. Sí. Dale. Vinga, arribem al blau. Arribem segons. Anem al groc. Després al blau. No! Bueno, va. Anem a parar a l'altra banda. No està mal. També està bé l'altra banda, però el lila caiem. Agafa pajarito, tio. L'ocell aquest no s'agafa ni per atrás, Joder, tu. Vale, bé. Buah, és que a mi se'm dona molt malament, Aquesta carrera se'm dona fatal. Però bueno, va, la passem, bé, la passem. Anem per la banda esquerra, anem per aquesta, que hi ha menys gent. És millor. Vale, pel blau, bé. Buah, aquest és un rei que dansa allà dalt. És el puto amo. El puto amo no caia... No, ara no. Ara no puc caure, tio, ara no em puc caure. Hòstia, amb les notificacions d'auriculares i tot, tio. Que pesada la play. Venga. No! Que rata, tio! Això és de rata, tio. Vinga, va. No passa res, va, que encara queden 18, m'estàs fotent el pèl, no? És el que m'ha fet tirar abans. Per què es cau? A veure, anem cap a baix. No, encara no aneu. Veus? Eliminat, tio. És que no es pot jugar amb les rates aquestes. Bueno, anem a fer una altra, a veure què tal. Bueno, doncs tenim un altre cop galeria de trompazos que ja ens ha tocat abans. Ens hem classificat? Pues suposo que aquí ens classificarem. Aquest és el que s'havia d'anar per allà. Bueno, ara ho veureu. Vinga, anem per aquí. Vale, bé, anem primers. Anar primers és més fàcil perquè no et tira tothom. Bueno, m'he caigut, no passa res. Vale, no anem malament, no anem malament. No anem gens malament, anem per aquí perquè si anem pel costat, com us he dit, si no anem primers, doncs no. Ara vaig primer. Ojo, cuidado. A veure si quedo almenys primer a la partida. En plan, no a tot, ara, si quedo primer. Vale, no, va ser que no. Lo de primer ho deixem per demà passat, Vinga, anem per la banda, que és més fàcil. Per aquí, que em pugin una mica. Vale, bé, ens classifiquem. Vale, bé, de sobres. Mira, anem a ballar una mica. Com mola, Vinga, va, no, ens fotem que no ens eliminarà. Vale, bé, aquesta carrera també se'm dona bastant bé, la veritat. Vinga, va. Anem per aquí, que no hi ha ningú, amb la calma. Merda, que em pica. Vale, ara perfecte. No toquem les pizzas perquè reboten i no m'agradaria que rebotés i m'anés a baix, la veritat. Vinga, va, anem bastant bé, anem entre els dos primers. Que no ens toqui ninguna bola, si pot ser, estaria bastant bé, la veritat. Anem fent ziga-zaga i quan vinguin ens canviem i ja està. Vale, bé. Vinga, seguim per les rampes. Vale, ara perfecte. Tinc la veu en la merda, vale, si em veieu. Tinc la veu superafònica perquè ahir vaig cridar durant 3 hores seguides jugant al FIFA. En directe a Twitch vaig cridar i tinc la veu que no puc ni parlar quasi. Bueno, seguim. Vinga, abans classifiquem. Dale. Vale, bé. Ui. No! Tu. Per poc, Les boles aquestes peligren. Vinga, va, queden 2 i la final. Vull arribar almenys a la final, estaria bé la final. Vale, eliminat. Ja està, xic eliminat. Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu. Bueno, és com si estigués eliminat. No he guanyat ni una partida, això d'agafar la cua. Ah, que la tinc! Vale, doncs anem a aguantar. Quan tinc la cua, doncs ens quedem aquí i quan vingui algú. Molt bé, Pol, ets una persona molt llesta, Ara anem a per ell i no li robarem, perquè sí va el joc. Així va la societat. Vinga, 42 segons. Va ser que no, va ser que no es pot. O sí. Vale, no. L'he robat per un moment, m'he motivat. Que pesada que és la gent, tia. Vinga, va, 13 segons. Vale, la tinc. Ai. Espérate. Ai. Merda. Quasi, Quasi l'agafo, tio. He tingut 3 cues. Veus? Us he dit que aquí s'acaba el vídeo perquè no es pot. Bueno, doncs eliminat, nois. Espero que us hagi agradat el vídeo. Fins aquí, perquè ja porto 17 minuts de gravació.
Bueno, després he d'editar i dura bastant el vídeo, així que res, fins al pròxim vídeo. Adeu.